Lo Cercatot, el catàleg de la biblioteca de la Universitat de Vic, et permet saber si tenim el llibre que busques, ja sigui en format paper o en format electrònic. És molt fàcil. En primer lloc, accedeix a la pàgina web de Lo Cercatot i fes clic a l'opció Llibres. Tot seguit, introdueix el títol. Ja hem trobat el llibre. Ens apareix com a primer resultat de la llista. En aquest cas, el llibre està disponible en 3 versions. En clicar-hi, veuràs que apareixen 2 edicions, una del 2005 i l'altra del 2016. La del 2005 només està disponible en paper, mentre que la del 2016 està disponible tant en paper com en línia. Per aconseguir-li un format físic, entra al registre i podràs veure quines còpies estan disponibles i on es troben. Si t'identifiques, podràs veure quina de les còpies està disponible i podràs fer-ne una reserva. En fer la reserva, podràs indicar a quina de les 2 biblioteques vols recollir el llibre. En aquest cas, hi ha 5 exemplars, del qual només 3 estan disponibles, ja que un d'ells està prestat i l'altre està pendent de ser recollit per un altre usuari. Si vols consultar la versió electrònica del llibre, fes clic a Disponible en línia. En aquest cas, cal una identificació prèvia. Escull a través de quin portal vols accedir-hi. I un cop a dins, acredita la teva identitat amb les teves credencials del campus virtual sense @uvic.